Hola, què tal? Benvinguts en aquest espai de Televisió Costa Brava al MAC TV. Avui parlarem d'un llibre, d'un documental, d'una figura, perquè parlar de Jordi Comas dona per molt. I ell va estar a l'eix central per poder presentar un llibre i fer-ne un documental de nom La tramuntana justa, al batec de la Costa Brava. Més enllà del llibre i aquest documental, la Costa Brava viatja i el nom d'en Jordi Comas també. I el documental no té desperdici. Després de la conversa que tindrem aquesta nit el podrem tornar a veure i parlarem aquesta nit amb en Josep Puigbó, que és l'autor del llibre i també qui ha donat vida en aquest documental, que no fa altra cosa que recollir premis allà on es presenta. Josep Puigbó, bona nit, benvingut. Hola, què tal, Lluïsa? Ha plogut molt des que s'escrivís el llibre i aquest llibre donés peu en aquest documental tal com anava comentant. Sí. De fet, el llibre no el vaig escriure jo vaig ser un articulista més, va ser un llibre molt coral que va coordinar l'Enric Serra. En Jordi va morir en les circumstàncies que tots coneixem, al finals de novembre del 2012, i un grup d'amics vam dir hem de fer un llibre que perpetuï la seva memòria i expliqui el llegat que ha deixat en el sector turístic de Platja d'Aro, de la Costa Brava, de Girona i de Catalunya en general. I a partir de llavors, l'abril, imagina't, va morir a final de novembre, i a l'abril vam poder presentar un llibre del qual ens sentim molt orgullosos, i aquest llibre es va difondre a molts llocs, en català, castellà i anglès, o sigui, el llibre era en català traduït al castellà i a l'anglès, i al cap dels anys, el 2015, es constitueix la Fundació Jordi Comas Matamala, de la qual m'honoro de ser el vicepresident i patró, que presideix la Carme Hospital, la seva vídua, i a partir d'aquí vam dir l'any 20, en plena pandèmia, hauríem de fer alguna cosa més enllà del llibre, però que respecti els continguts d'aquest llibre. I vam aconseguir fer un documental de 50 i escaig minuts, en què participen totes les persones que vam escriure en el llibre, més altres que han estat convidades per acabar de complementar el documental amb dos objectius. Un, parlar d'en Jordi com a fil conductor tots els capítols del llibre, però a més parlar sobretot del futur de la Costa Brava en un moment d'una certa desorientació justament per culpa de la pandèmia. Em vaig honorar en dirigir, em van encarregar de dirigir aquest documental, i vam obtenir, a finals de l'any passat, un premi al Terres Festival, que és el festival de films turístics més importants que es fa a l'estat espanyol, en el capítol de documental Biografies. I arriba un moment que aquest documental viatja molt més enllà i us presenteu a 6 festivals més. Sí, festivals turístics, de films turístics. Ens hem inscrit a 6 festivals arreu del món, i de moment tenim ja la notícia que a 2 ens han admès, un a Nova York i un altre a Ciutat del Cap, a Sud-àfrica. Vam tenir l'encert, la Fundació, en el seu moment, de fer el documental també subtitulat en català, en castellà i en anglès, i per tant una de les normes era que el documental o fos tot en anglès o fos subtitulat. El tenim subtitulat i a Nova York i a Ciutat del Cap ens l'han admès, i llavors penso que hi ha un altre a Croàcia, un a Los Angeles, un a Sèrbia, no recordo quins jocs més. I a Aveiro, a Portugal. I a Portugal, a Aveiro, i aquí estem pendents que ens diguin... Nosaltres, a veure, ens presentem aquí primer perquè es difongui el documental, i per tant aquests festivals són una eina fantàstica per la difusió. Que guanyem, molt bé, que no guanyem, mai ens haguéssim pensat presentar-nos a 6 festivals turístics dels 7 més importants que hi ha al món. Un és el de Tortosa, el Terres Festival. Aquest l'hem guanyat i això és el que ens ha animat a continuar i a veure si a Nova York i a Sud-àfrica hi ha sort, no? Estem parlant de premis, estem parlant d'un documental, però estem parlant bàsicament d'en Jordi Comas Matamala, perquè ell ja ho feia, aquestes coses. Ell viatjava pel món portant el nom de la Costa Brava. Per tant, és continuar amb el seu llegat. És que es conegui la Costa Brava, i en aquest documental, que veurem aquesta mateixa nit, es presenta la seva idea visionària que tenia de com fer arribar lluny el patrimoni, el paisatge d'aquesta terra, no?
la tramuntana justa al batec de la Costa Brava. Què va estar en Jordi Comas per tu, Josep Puigbó? Va ser com un segon pare per mi. Jo vaig perdre el meu pare de molt jove, als 7 anys, i quan vaig venir de director a Ràdio Costa Brava, després de l'època de Radio Olot, que és on jo vaig començar als 14 anys, jo vaig estar vivint entre Palamós i Platja d'Aro del 1983 al 1989. D'això ja fa molt, I aquí va ser on ens van conèixer. De fet, ja ens coneixíem d'abans, tu i jo, no? I jo, a l'instal·lar-me aquí, vaig descobrir una persona que realment era singular, generosa, amb molta iniciativa, que ajudava a tothom que podia, especialment a la gent que en aquell moment mig començàvem tot just, no? I vam fer amb ell i amb la Carme una amistat molt forta i ells sempre em van considerar de la família i, evidentment, jo sempre els he considerat com de la família. I, per tant, la creació de la Fundació, aquest documental, totes les energies i esforços que dediquem a perpetuar la memòria d'en Jordi i a continuar creant pensament entorn d'un fenomen turístic que des que ell no hi és, el 2012, ara ha canviat molt, tot això és el que ho fem per devoció, no per obligació. Doncs amb aquesta premissa que molts hi combreguem, perquè la figura d'en Jordi Comas val la pena honorar-la, perquè ell ha estimat aquesta terra com ningú i el documental està brodat amb excel·lència. Per tant, us desitjo molta sort, us desitgem molta sort en aquests festivals. A veure. Perquè és els guardons, però sobretot és continuar amb el testimoni que aquest home ens va saber. En Jordi, si em permets, no només va ser un bon anfitrió, jo és el millor que he conegut, jo sempre vaig dir que amb la seva mort, amb en Jordi, va desaparèixer el millor relacions públiques que ha tingut la Costa Brava, que jo conegui, evidentment, però a banda d'això va ser l'home que va impulsar moltes campanyes fora d'aquí, tant des de l'àmbit públic, El amor se cita en Playa de Aro, que ho va promoure l'Ajuntament d'en Joan Cargol, fins a molts altres, no? I també des de l'àmbit privat, aquells intercanvis de cuina hongaresa amb un hotel d'allà, vol dir que aquesta visió no era només ser un bon anfitrió pels que arribaven, sinó que era fer aquest esforç de sortir a fora a vendre Platja d'Aro, i d'aquí es va aconseguir que francesos, belgues, l'esforç d'ell i de molta altra gent. Per tant, el documental, com tu dius, contribueix també, segueix aquestes passes, no? Moltes vegades, quan s'acaba una obra, sigui literària o sigui documental, de vegades el referíem i li posaríem 4 pinzellades diferents de les que han quedat plasmades. Et va quedar alguna cosa a dir en aquest documental? Sí, el que passa que ens havíem plantejat un documental de 25 minuts i en van sortir 50. O sigui, sí, sempre, quan ho has fet, pots pensar que si el replantegessis canviaries coses. Però si som massa perfeccionistes, al final no fem res. Ha d'haver-hi un moment que dius, prou, això que tenim està bé, i després, quan ho deixes reposar, penses que posaries més coses, no? Però vam contravenir una màxima que sempre tinc molt present, que és que les coses s'han de fer breus, per moltes raons, perquè la gent no té temps de consumir-les tanta estona, 50 minuts és un documental llarg, mantenir l'atenció durant 50 minuts a la tele és molt difícil, però vam veure a la Fundació que aquesta visió polièdrica que tenia en Jordi l'havíem de tractar. Per tant, aquí hem parlat de l'Empordanet, o sigui, el paisatge, hem parlat de la gastronomia amb el Germán Roca, hem parlat de la cultura amb en Ferran Mascarell, hem parlat de molts aspectes en els quals, curiosament, en Jordi hi estava vinculat. Prescindir-ne d'un era com falsejar una part de la realitat viscuda per en Jordi. I al final es va sortir de 50 i ja vam apurar molt, però no, estem satisfets del treball que hem fet entre tots. Josep Puigbó, un periodista no es pot involucrar emocionalment amb la feina que fa. T'ha resultat difícil, com a periodista, posar distància a l'hora de dirigir i crear aquest documental per la relació personal amb en Jordi Comas? No. O sigui, ho vaig pensar, això, dic, potser jo no sóc la persona més adequada per fer-ho, però com que aquesta no era una peça d'actualitat,
en què sempre hi ha presses i tot ha de ser molt curt i per tant has de ser fins i tot això que en diem objectiu, no? Que això no sé fins a quin punt existeix. No? Jo crec que existeix la honestedat professional a l'hora de fer les coses, en el periodisme i en tot, no? Però potser perquè tota la meva vida m'he dedicat a això, que penso que vaig saber en tot moment destriar el gra de la palla, la meva vinculació personal amb la que no ho era, i com que els protagonistes del documental són, penso que hi surten 21 persones, no? Jo surto també en el capítol que vaig escriure el llibre, però al final es tractava de donar la veu a la gent i que aquestes persones expliquessin el que creguessin que havien d'explicar sobre el futur de la Costa Brava en Jordi avui què en pensaria, i això sempre és una lluita contra el temps. Jo és el meu primer documental, no en havia fet mai cap. Jo he presentat i he dirigit telenotícies, he fet reportatges per televisió, però documental era el primer que m'enfrontava. I per tant, la lluita vaig veure que continuava sent la mateixa que els periodistes tenim. Els periodistes escrits és una lluita contra l'espai, tot s'ha de fer curt, i la lluita dels periodistes de ràdio i televisió audiovisuals és una lluita contra el temps. I per tant el temps sempre és el gran enemic. Però com que això ja hi comptava, va ser la part de més dificultat del documental. O sigui, dir, he de prescindir d'això, però és que si no en prescindeixo ens quedarà massa llarg. No? Doncs aquesta nit el veurem. Ah, sí? Sí, aquesta nit després d'aquesta conversa el veurem. Te'n dono les gràcies. A tu. Et dono la felicitació per el premi que t'ha aconseguit i t'encoratjo a continuar guanyant. Tant de bo que sigui així per la Fundació Jordi Comas. Moltes gràcies, Lluïsa. Moltes gràcies, Josep. Fins aviat. Fins a sempre. Us convidem a veure un documental, li posaré l'adjectiu preciós, La tramuntana justa al batec de la Costa Brava.